Hola, com esteu? Doncs aquí a I Love Life, la clencultura. Després d'haver-vos comentat doncs, com unes indicacions per quan esteu passant mals moments, no? O quan heu estat estressades, burnt out, preocupades, etcètera, etcètera, no? Doncs una mica tristos, tristes, no? També, doncs, com podem fer per pal·liar això, no? D'alguna manera. Doncs ara passem a recomanar-vos unes quantes lectures que, doncs, un parell sobretot, que perquè porteu millor, no? Aquest estiu, per encetar l'estiu d'una manera millor, de cara a les vacances també reflexionar i doncs, replantejar-nos coses a la vida. Una de les lectures que per mi és una lectura de cap, són dues lectures de capçalera, m'agraden molt. Una és una autora que he entrevistat diverses vegades, que m'estimo molt, i que és Lola Sorribas. ¿Vale? Lola Sorribas és una autora d'aquí, de Barcelona, i que és una terapeuta i escriptora de referència, una terapeuta molt important. Treballa amb moltes tècniques i ha publicat diversos llibres amb Ediciones Urano i dintre de Kepler. I la veritat és que us recomano moltíssim. Aquesta autora és fantàstica i sempre doncs, són lectures molt amenes. Lola Sorribes va publicar l'any passat Siete poderes, disculpeu, Prosperidad, Siete poderes para manifestarla, ¿vale? En la que ens parla d'aquesta doncs, famosa manifestació que de vegades s'ha criticat tant i que la veritat és que va molt bé, perquè el que fa la manifestació, bàsicament, és una cosa que molts neuròlegs i psiquiatres, psicòlegs, diuen, que és que quan enviem informació positiva al nostre cervell, vale? Doncs millorem salut física i mental, i a més, no només això, sinó que podem obrir noves sinapsis cerebrals. O sigui, fins i tot incentivem la creació de noves nova creació dintre del nostre sistema neurològic. Això és fantàstic, poden ser no, noves neurones, noves sinapsis, nous camins dintre del nostre cervell i també, lògicament, millorem tota la salut en general, però que la salut mental, que ara ens preocupa tant, la millorem moltíssim amb la manifestació. Una manifestació dintre del que cap, sana, una manifestació, doncs, lògicament, que estigui dintre d'una lògica, disculpeu per la redundància, però també en aquestes calors, però volia dir, això ja, suposo que m'enteneu, que no sigui una cosa exagerada, vale? I que pot ser gradual, o sigui, si anem veient que a mesura que anem manifestant ens està anant millor la vida, que això segur que ens passarà. Jo ara mateix, per exemple, estic treballant en la manifestació per un tema laboral, que haig de canviar de feina, no, no la feina que faig com amb vosaltres, que això és una cosa que faig jo, que sóc la meva pròpia jefa i llavors, en aquest cas, doncs, oients, jo estic super a gust aquí fent tot això, no? Sinó la feina que faig dintre de l'administració, no? Que sóc funcionària, o també potser fins i tot trobar una feina al sector privat que em doni una seguretat doncs d'un contracte indefinit o que sigui i un tema econòmic interessant i anar-me'n, o sigui, perquè hem de millorar sempre, intentar anar fent els nostres camins, anar evolucionant i també els diners, el tema de guanyar diners s'ha vist de vegades com molt críticament i també de vegades guanyar diners d'una manera coherent i saludable és bo per nosaltres i bo per tothom, perquè segurament que el repartirem, ajudarem més a la gent i tot això, aquest bon esperit amb aquesta filosofia, ens ho diuen tant Lola Sorribes com Maite Issa, que després parlarem d'ella també, no? Però a mi Lola Sorribes em té el cor robat i ho sap perfectament, la Lola, que m'agraden molt les seves tècniques i la seva manera d'escriure i la manera d'acostar-se al lector i als seus clients com a terapeuta, etc., no? Que té una manera de fer, una manera d'actuar molt coherent amb ella mateixa i molt, molt càlida
molt propera, molt bona persona en tots els sentits, perquè a mi m'agrada molt aquest concepte de ser bona persona que tant comparteix amb Lola Sorribes com un psicòleg que m'agrada molt i que us he parlat la setmana passada i, bueno, si m'heu escoltat la setmana passada, si no, si m'escolteu amb els podcasts, i que dintre de poquet l'entrevistarem, que és Antoni Bolinches, ¿vale? Que ha publicat Mis mejores pensamientos, i té diversos llibres també publicats a Murano. I en aquest cas, Mis mejores pensamientos, doncs, són aforismes, reflexions i definicions molt personals. ¿Vale? Lola estarà encantada de que parli també d'Antoni Sorribes, que és el seu company d'autor a l'editorial. No? Doncs anem a parlar d'aquest llibre meravellós de Lola Sorribes, que a mi m'agrada moltíssim. També podeu escoltar l'entrevista que li vaig fer l'any passat, i segurament que dintre de poc la tornaré a entrevistar, perquè és que m'encanta parlar amb ella. I doncs és un llibre que s'ha estructurat en diverses parts. El primer és Trobar el tresor, ¿vale? I ens parla del rei Mides, justament, no? Que el rei Mides té la clau de l'èxit. La intuïció de Lola, o la intuïció de nosaltres, que ens obre el camí. Els secrets de l'èxit, quina és la veritable prosperitat, perquè la veritable prosperitat no només són diners, lògicament, sinó són moltes altres coses. El risc dels miratges, el risc de los espejismos. Això és la primera part. La troballa del tresor, l'encuentro del tesoro. La segona part són los siete poderes, els set poders, el mapa de la consciència, i llavors anem amb els poders. El primer és de la mente pròspera, de la ment pròspera. El segon poder és de la imaginació, de la imaginación. El tercer poder, del corazón, nuestro segundo cerebro, del cor, el nostre segon cervell. El poder 4, del yo soy, del yo soc. El poder 5, de la confiança. El poder 6, dels miracles, de los milagros. I el poder 7, de la felicitat, de la felicitat. I després hi ha, doncs, un recordatori final molt maco. Llavors, a través d'aquest camí dels poders, anem veient que amb una ment pròspera, amb imaginació, amb el cor, no? Que és el nostre segon cervell, en el jo soc, o sigui, les afirmacions, no? Les afirmacions van superbé. Això seria l'auto-PNL, no? Fer-nos auto-PNL. I és una tècnica fantàstica per modificar els nostres pensaments en el sentit més positiu de la paraula, no? I que ens va anirà molt bé perquè costa molt. Jo mateixa estic en aquest camí, eh? I jo estic molt contenta del camí que vaig fent a poc a poc, i que ha estat molt dur, perquè he passat una època molt difícil amb els meus 2 darrers anys de vida. Després de la pandèmia, després de que va morir la meva mare, no? I la veritat és que ara ja començo poquet a poquet a veure la llum. Encara hi ha moltes coses per resoldre, però estic molt contenta. No m'heu vist vosaltres tampoc deprimida. M'heu vist queixar-me en algun moment, això sí, com un ésser humà que sóc, quan he estat passant algun tema difícil de salut, etc. Però sí que no volia tampoc transmetre-vos que estava. Potser no estava deprimida, però estava trista, no? I afortunadament, doncs, gràcies a Lola, i gràcies a gent meravellosa com ella, i gràcies a la vida, i gràcies a aquest món meravellós, i gràcies també a la meva base, que sempre ha estat una persona alegre i positiva, doncs estic anant més enllà, i la veritat que la manifestació té molt a veure. Jo estic molt agraïda tant a Lola Sorribes com a Antoni Bolinches també, com a Maite Issa, com a Marta García, etcètera, etcètera. O sigui, la veritat és que. I els llibres, la literatura, la cultura, el teatre, el cinema. Lògicament, estic dient, a part, estic parlant de llibres i de cultura, i lògicament la meva família, la gent que m'estimo, l'alumnat, no? Els alumnes també, no? La ràdio, bueno, és que sense la ràdio no podria viure, no? O sigui, moltes coses molt boniques que fan que doncs, vas agafant un camí molt, molt millor, no? El camí d'Areté, que sempre he dit jo, el camí dels grecs, el camí de la virtut, que és el camí que, bon camí, no?, que hem de fer cadascú, no? Segueixo, no? O sigui, amb aquesta ment pròspera, amb aquesta imaginació, amb el cor, amb el jo soy, amb el jo soc, amb la confiança i autoconfiança,
confiar en les persones que valen la pena i, i confiança en nosaltres mateixos i també doncs, l'autoestima. I després ja venen els miracles i la felicitat. I els miracles són coses molt maques que passen de cop i volta i que poden ser molt petites o poden ser més grans. Ara mateix, abans d'arribar aquí, estava pensant en una persona. I és una persona que s'ha quedat vidu, és un senyor que s'ha quedat vidu i que m'estimo molt, que m'estimo pràcticament com un tiet. És un veí meu. I estava pensant en ell. I com estarà? I al cap de 5 minuts de pensar en ell, me'l trobo. I he pensat, anirà al gimnàs? I anava al gimnàs. O sigui que són petits miracles, no? És una meravella. I de la felicitat. El gran què, no? El que vol arribar a tot ésser humà i que és un estat del ser i que ens han de treballar, i que ens han de treballar dia a dia. Vale? Llavors, tot això, aquestes claus tan maques, doncs ens dona aquestes claus tan maques, aquests poders, Lola, la Sor Ribes, i ens l'expliquen. Vam agafar un dels poders i a la imaginació, no? Que és un poder tan maco, no? El de la imaginació. I anem a parlar. Lola diu, dedica, bueno, això és una cita de Deepak Chopra, preciosa, també un gran de la prosperitat i de l'abundància. Dedica unos minutos a contemplar lo que te rodea con ojos de niño o niña, asombrándote de la maravilla de que exista ahí todo lo que estás percibiendo. Según el diccionario de la imaginación, es la capacidad de formar en nuestra mente imágenes o representaciones de cosas o personas reales o irreales, nos comenta Lola Sorribes. Desde una perspectiva personal, la imaginación también constituye un recurso de gran valor. ¿Por qué? Porque te permite anticipar imaginariamente el futuro que deseas experimentar y te motiva a actuar para materializarlo. ¿Te pasa que cuando sales del cine, después de ver una película que te impactó, ya sea por lo que dicen los personajes o por lo que hacen, imaginas que tú también puedes hacerlo y estás convencido de que podrías? Es la que diu podrás, ¿eh? Que sería més potent. Que podrás, exacte, ¿eh? Que sempre és més potent el futur que el condicional. ¿Eh? A mi me pasó con la librería. Un llibre preciós i una pel·lícula preciosa. Un llibre que és de Penélope Fitzgerald, com diu ella, dirigida per Isabel Coixet i basada en la novel·la de Penélope Fitzgerald. Salí armada de coraje y sentí que llevaría a cabo, contra viento y marea, un proyecto que hasta ese momento creía imposible. La historia de la película transcurre en un pequeño pueblo de la Inglaterra de 1959, en el que una joven mujer decide, en contra de la educada pero implacable oposición vecinal, abrir la primera librería que haya habido nunca en esa zona. En mi imaginación me armé de su coraje y es algo que quedó en mí. Otras películas que te pueden ser útiles para activar tu imaginación en la dirección que buscas son El lobo de Wall Street, de Martin Scorsese, basada en la historia real de Jordan Belfort, demuestra algunas de las cosas que el dinero puede comprar y lo que no puede. Demuestra que el éxito no consiste solo en cuánto dinero conseguimos, sino también de mantenernos humildes y mantener un sentido de integridad en lo que sea que hagamos. Muy interesante, ¿eh? El Club de la Lucha, que está basado en un libro de Chuck Palahniuk. Una película de David Fincher. Da una de las mejores lecciones en torno al materialismo y el desapego emocional. Según Tyler Durden, se trata de liberarte de las ataduras de la vida moderna que te aprisiona y te mutila. Pumping Iron. Arnold Schwarzenegger comparte su mentalidad, su actitud y sus creencias personales en este documental y te permite conquistar el poder de la autoestima y la afirmación, cosas molt importants. La nostra afirmació respecte al món, la nostra autoestima, com també, per exemple, l'agraïment. Hem d'agrair cada dia
per ser vius i per tenir el que tenim, etc, etc. Hem d'agrair. Encara que tinguem coses per queixar-nos, que tindrem moltes, que encara voldrem millorar, però hem d'agrair, eh? Doncs això, no? L'autoestima també ens farà agrair, estimar-nos més, estar més forts, més segures, més afirmades en el món, en la vida. La red social és una pel·lícula també interessantíssima. És una pel·lícula sobre el fundador de Facebook, Mark Zuckerberg, que t'inspirarà a sentir-te merecedor d'èxito, a la vez que te muestra algunos de los inconvenientes que este puede tener, como son las disputas legales o la traición, como le pasa de vegades a Zuckerberg, ¿no? Di que sí, es una película divertida en la que Jim Carrey interpreta a Cal Allen, que vive una vida promedio e insatisfecha hasta que se encuentra en un seminario de autoayuda llamado Sí, y pronto su vida hace un cambio interesante. ¿Cuántas veces dices no en la vida? ¿Perdiste oportunidades sin darte cuenta? Ya es hora de que digas sí a las cosas que se te presentan. Esta película inspiradora te hará pensar en todas las oportunidades que puedes haber perdido al decir no a las cosas. Sin límites. Bradley Cooper interpreta a un escritor que procrastina, ¿eh? Una cosa també que, de la que parlarem, la procrastinació. Eddie Mora. Te il·luminarà i te hará pensar en todas las cosas que podrías estar haciendo con tu vida y te incitará a tomar alguna acción y a conseguir resultados con tu vida. En busca de la felicidad. Will Smith interpreta al vendedor Chris Gardner, que se encuentra con una gran lucha financiera y demuestra que nunca debes rendirte y no permitir que las circunstancias destruyan tus sueños. I després ve un apartat que m'agrada molt el títol, que diu: La imaginación conduce a la libertad. Què? Us ve de gust llegir el llibre? És un llibre preciós, Prosperidad, si te poderes para manifestarla, de Lola Sorribes, publicat pel segell Kepler dins d'Ediciones Urano. La veritat que us agradarà moltíssim, el tindreu com llibre de referència. I ara anem, ja que anem per aquest camí, anem a un lloc més profund, més místic, i ens anem amb un llibre preciós d'Antoni Llorenç, L'estructura de la nada, amb pròleg del gran Claudio Naranjo. Una raïs comú en l'eneagrama i l'àrbol de la vida, ni més ni menys. Parlem tant d'eneagrama, de psicologia gestàltica, com també parlem de Kabbalah, la Kabbalah. La Kabbalah, sobretot en sentit de la Kabbalah d'estudi, com per exemple la Kabbalah del mestre Mario Sabán, eh? Antoni Llorenç va estudiar Ciències Econòmiques a la Universitat Autònoma de Barcelona i va exercir durant 20 anys a la indústria de les arts gràfiques de la ciutat. Amb un quadre radical de vida, es va embarcar en el port del Masnou amb un veler, amb el que va recalar a aigües de Panamà, després de gairebé 2 anys de navegació pel mar Caribe, pel Carib. Fruit d'una depressió, va profunditzar en l'estudi de la neurosi. Va cursar el Practitioner i el Màster de Programació Neurolingüística a l'Institut Gestalt de Barcelona, on també es va graduar com a terapeuta Gestalt. Justament de l'Institut Gestalt també surt Mujer, Deseo y Placer, que dintre d'uns dies us parlaré d'aquest llibre meravellós de 3 terapeutes Gestalt i sexòlogues, etcètera. Reside en el archipiélago caribeño de Bocas del Toro y con la estructura de la nada se inicia la escritura sobre temas relacionados con la neurosis, la simbología y la no dualidad. Doncs aquest llibre, primer tenim aquest pròleg fantàstic de Claudio Naranjo i després ens parla de les dimensions de la nada, la història i estructura de l'àrbol de la vida, història i estructura de l'eneagrama, que molta gent es planteja què és això de l'eneagrama, no? Pues aquí t'ho explica molt bé. Árbol de la vida y eneagrama, meditación y reflexiones finales, ¿vale? Y también instrucciones para el dibujo del árbol de la vida, que eso es interesantísimo también. Nos haremos un momento a cómo veu l'arbre, la cábala llueva. Como hemos visto hasta ahora, basta levantar la mirada en busca del árbol sagrado para encontrarlo por doquier. Y así, en el judaísmo, la expresión Etz Hayim, que significa el árbol de la vida, aparece en numerosas ocasiones también con diferentes matices, pero siempre dentro del mismo campo semántico, pudiendo referirse desde el árbol de la vida en el jardín del Edén a
obras rabínicas, a sinagogas, etc. Y en la Cábala, finalmente, el símbolo Etz Hayim alude al símbolo místico usado para comprender la naturaleza de Dios y el modo en que creó el mundo. Este es el término utilizado para designar este símbolo místico, que también se conoce como los 10 Sefirot, y que, como es conocido y veremos más adelante con detenimiento, es una proyección diagramática que consta de tres pilares, los cuales representan, para la tradición cabalística, la naturaleza de la divinidad, el alma humana y el camino de ascensión espiritual del hombre. En este libro, sin embargo, no se contempla tal cosa. Esta ascensión la considero más bien un intento de entrar en el más allá, desde la neurosis, desde la ausencia de la experiencia, de la no separación. La unión no lo es de unas partes separadas, sino del recuerdo de que tal unión nunca se perdió. Desde este punto de vista, incluso la búsqueda forma parte de la ilusión, de una separación inexistente creada por la mente y que da como fruto un sufrir autocreado. A través de l'estudi d'Enneagrama i l'estudi de l'arbre de la vida, doncs Antoni Llorenç ens va per les vies psicològica estudiant com és la nostra ment, no? I la Càbala ajuda molt a comprendre'ns. És un estudi místic, de la mística jueva, però ara està molt evolucionada i llavors hi ha sobretot la vessant aquesta que deia de Mario Sabanes a psicologia, i llavors vas descobrint com treballa l'ésser humà i la ment humana, no? I com podem, doncs, millorar, no? Ser millors, no? Com a persones. Que avui, sobretot, el que parlem amb el llibre de la Lola i amb el llibre de l'Antoni Llorenç és això, no? Poder treballar-nos per ser millors persones, no? Tant doncs, la nostra imaginació, la nostra voluntat, la nostra consciència, etc., com també la nostra ment, no? Els recovecos de l'alma, de la mente. No? Doncs espero que us hagin agradat. Aquest llibre està publicat per una editorial que m'agrada molt perquè té temes d'aquests més místics i també psicològics, etc., que és Ediciones La Llave. I es diu L'estructura de la nada, d'Antoni Llorenç, amb pròleg de Claudio Naranjo, el gran de la psicologia gestàltica, i bueno, sobretot és això, que descobrireu coses molt, molt interessants amb aquest llibre que ens fa anar molt enllà a la nostra ment i a l'autoconeixement, no? Més que res. I ara, abans d'acabar, doncs, per recomanar-vos, ja, a veure quin llibre... Aquest sí que estic triant-lo ara, vale? I estic pensant a veure quin trio. I espero, doncs, a veure... Doncs sí, estava pensant en un llibre a una autora que he entrevistat fa poc. Ja no ens anem a un llibre d'autoconeixement, sinó que ens anem a ficció, ¿vale? I coneixerem aquí tots molts tipus de parelles. Molts tipus de parelles que sap, doncs... dibuixar i reflectir la societat molt bé a aquesta gran autora que ja va per no sé quina edició ja, que és Marta Jiménez Serrano. No todo el mundo és un recull de relats sobre moltes parelles, sobre el món de la parella. Està publicat per una editorial que, déu-n'hi-do, com està funcionant a Espanya, és una editorial que ve de Mèxic i a Espanya està funcionant molt bé, que és Narrativa Sexto Piso, que està encertant moltíssim els autors i les autores que està triant. I doncs Marta Jiménez Serrano la vaig entrevistar fa poc, més o menys per Sant Jordi, ¿vale? I us recordaré entre poc el podcast de l'entrevista. Una meravella, sempre un plaer parlar amb Marta. L'he entrevistat dos cops per els dos llibres que ha publicat Sexto Piso d'ella, una gran novel·la en la que va començar com a narradora, i la seva primera novel·la, i després, doncs, amb aquest meravellós No todo el mundo, que és aquest magnífic llibre de relats, vale? I anem a agafar un fragment. I hi ha una cosa que fan molt les parelles, no?, que és autoenganyar-se, no? Aquest relat es diu Lo de Verónica. Es tan guapo. Es muy guapo. Es guapísimo. Nos conocimos porque salimos los del curro por el cumple de Héctor, uno de la OFI. Él hace marketing también.
Se conocían de la carrera, Héctor y él. Desde el principio nos caímos súper bien. Fue todo como muy fácil, muy guay. Yo creo que esta vez es distinto. Verónica dijo, esta vez es distinto, cuando conoció, por orden de aparición en su vida, a Rodri, a Miki y a Quique. Lo dijo también tras tres polvos anodinos con tres ligues que no fueron a más. Lo dijo de un chico con el que habló por WhatsApp 3 meses y con el que nunca llegó a pasar nada, ni siquiera se dieron. Y lo dice, al parecer, ahora con la misma ilusión del primer día. Y tan majo, estamos muy enamorados. Verónica, al menos, está muy enamorada. Esas cosas se ven, se saben. Yo noto que no es igual, que me quiere, que se interesa. Eso se siente. Todas sabemos cuando algo va bien o cuando en el fondo tiene un punto raro. Y además, yo tengo buen instinto para estas cosas. Verónica tiene un instinto terrible. Estoy muy feliz, de verdad. Mira, el otro día, cuando fuimos con las chicas al Mad Cool, en un momento yo me agobié. Ya sabes que de fiesta, si hay mucha gente, a veces me da calor y me agobio. Pues estuvo tan atento, tía. Se salió conmigo, me pilló agua. Estuvimos sentados en el césped, tranquilos. No estaba como ansioso de que se me pasase, ¿sabes? ¿Te acuerdas con Rodri? ¿Cómo era el tema? Es que en cuanto nos íbamos de fiesta, él estaba a lo suyo y joder, que yo no lo entiendo por una parte, pero el día que me mareé en el caracol no hizo nada, ¿te acuerdas? Yo en la puerta y él dentro a lo suyo. Y a mí me daba igual que se metiera coca, pero hay límites. Y no es que yo lo dejara con Rodri por la coca, de hecho, no fue para nada por eso. Verónica dice con cierta regularidad que no fue por la coca, por lo que lo dejó con Rodri. De modo que cabe deducir indefectiblemente que fue precisamente porque Rodrigo consumía cocaína con más frecuencia de la deseable, al menos de la deseable por Verónica. Pero al final, unas cosas influyen en otras, los horarios, la confianza también. Que yo confiaba en él, ¿eh? Rodri era un buen tipo y de hecho ahora nos llevamos genial. Yo confiaba mucho en él. Evidentemente, Verónica no confiaba en Rodri. Pero le llamaba y no me cogía. Si no estaba conmigo, no me cogía. Y seguramente no hacía nada raro, simplemente estaba lo suyo, lo suyo. Pero no sé, que no puedas coger nunca el teléfono. Luego me decía que era una controladora, que si no le dejaba salir tranquilo con los amigos y tal. Pero se supone, nosotras también tenemos que estar tranquilas, ¿no? Eso dice Nora, que tengo derecho a estar tranquila. Nora es la psicóloga de Verónica. Que pida lo que necesito, y eso hacía yo, pedir lo que necesitaba. ¿Que igual me pasaba? Igual. Yo sé que no mola salir de repente y ver 5 llamadas perdidas o 7 WhatsApps. A ver, tampoco eran tantos. Pero es que si no me coges, es normal que insista, ¿no? ¿Sí? La cuestión que Dani no es así para nada. 100% otra cosa. Me cuida, me responde siempre, me pregunta él también. Que a Rodri parecía que le daba igual dónde estaba. Dani es atento, que si dónde estoy, con quién, que si me lo estoy pasando bien. Me da seguridad, ¿sabes? Como que me siento cuidada. Sí que se droga a veces, pero siempre conmigo. Ya sabes, que de fiesta pasan cosas, no te lo voy a negar. El otro día estuvimos a punto de hacer un trío con Nuria. Bueno, y així segueix, no? I la veritat és molt divertit aquest relat i ens parla molt de com ens autoenganyem. I és que és veritat, quan comencem una relació, si no anem en compte, ens podem autoenganyar molt. I és com Marta Jiménez Serrano, que és una autora jove, és una autora nascuda l'any 90 i que coneix molt bé la gent de la seva generació i coneix molt bé la gent, l'ésser humà, l'escriptor. El bon escriptor normalment sempre coneix molt l'ésser humà. I Marta Jiménez Serrano coneix molt bé l'ésser humà. I la veritat és que ens fa gaudir moltíssim amb els seus relats. Jo vaig gaudir també molt entrevistant-la, com he dit, i també li han dit que és el Madrid, que sap captar molt bé Madrid, i és veritat, el Madrid de Marta Jiménez Serrano és meravellós. I ens, és molt vibrant i ens arriba molt, no? Però jo penso que podria anar-se'n a viure a un altre lloc i també ens reflectiria molt bé al lloc on anés, perquè és una gran observadora i segur, és que estic segura que anés on anés, la Marta ho faria
de meravella igual com a escriptora. Doncs, molt recomanable, en la veritat. Per mi és dels millors llibres que he llegit en molt de temps. I molt, molt de temps. És una gran, gran, gran narradora, una gran escriptora. I no us ho podeu perdre. No tot el món, de Marta Jiménez Serrano, publicat per Narrativa Sexto Piso. D'acord? Doncs aquests tres llibres, dintre de poc tindreu el podcast també. Espero que gaudiu molt de les meves recomanacions estiuenques de lectura, tant estiuenques com fora de l'estiu. Aquestes són més a dintre, no? Per conèixer-nos més a nosaltres, no? Totes tres, les dues primeres d'autoconeixement i aquesta, que és de ficció, però que també parla molt de nosaltres, no? I que ens fa reflexionar moltíssim sobre la nostra condició humana i com a parelles i com estimem, no? I com ens estimem a nosaltres també, no? O sigui que pot ser per a qualsevol moment de l'any, però clar, normalment l'estiu convida a reflexionar més. Si m'escolteu a l'hivern, també, també us servirà moltíssim. Fins ben aviat, oients, la Crencultura, Ona Cultural, i això s'escoltarà tant a Ona de Sants com a Ràdio Hostafrancs, i potser també, ho passaré, a veure què tal, també segurament que s'escoltarà a M1FM Ràdio, i als meus canals de podcast, iBooks, Spotify, YouTube, etc. etc. Adéu.